Bon dia. Imatges de boira. Avui és el darrer dia que tenim una boira tan intensa, tan espessa, tan persistent. S'han obert algunes clarianes, això ha passat a l'interior d'Eivissa i de Mallorca, també cap en el nord d'aquestes dues illes. A la resta, la veritat és que no s'ha aixecat del tot la boira. S'ha aixecat una mica perquè no tocava en terra, avui a moltes localitats, sinó que ha quedat com una espècie d'estrat baix, una cobertura de núvols un tant particular i la mà que va molt baixa, com poden comprovar en aquestes imatges, perquè la pressió és molt alta, passa de 1025 hectopascals a moltes bandes. I, per tant, la mà forçosament ha d'anar una mica baixa. Som a les portes d'un canvi de temps i aquest és el titular. S'acaba la boira, demà farà vent i atenció, perquè també farà fred per uns dies, torna l'hivern. Torna l'hivern perquè feia bastant de temps que havia desaparegut. Com a mínim, l'hivern entès com aquell període fred, fins i tot algunes precipitacions, i també nevades. No parlam d'una gran nevada, però sí que el dia de Reis podria nevar de manera testimonial a la Serra de Tramuntana. Primer una cota alta, entorn de 1.200 metres, però al final de la jornada entorn de 900 només. Per tant, pendent de bastantes coses, i la primera de totes és a veure si s'esvaeix o no aquesta boira. Sembla que demà matí encara n'hi podria haver una miqueta, però a partir d'aleshores ja seria història en un dels episodis més extraordinaris, amb molt de sentits, que han tingut amb aquest anticicló tan persistent i amb una temperatura inusual per aquesta època. La temperatura mínima s'ha començat a normalitzar per aquesta època després de bastant de vespres en què era més alta d'allò que és habitual. Amb el cel tapat per la boira, la temperatura mínima no pot baixar tant, amb petites excepcions, i això passava a les àrees a mitjana altura de la Serra de Tramuntana, on la inversió tèrmica és molt acusada, els mesos de gener, també el de febrer o el de desembre. Per exemple, el Santuari de Lluc, temperatura mínima de 0,7 graus. No ha arribat a gelar, però ja ha fet molt a prop, i això és una temperatura que té una anomalia negativa d'un grau i sis dècimes. Més amunt, a la Serra d'Alfàbia passa a l'inversa i per això se'n diuen inversions tèrmiques, perquè a les parts altes de les muntanyes, que és on hauria de fer més fred, amb aquestes situacions anticiclòniques, puja la temperatura. Temperatura mínima de 13 graus, 10 graus per damunt allò que és habitual. Ara bé, a la resta de les Balears, la temperatura amb petites oscil·lacions més o manco és aquella que podríem esperar per un mes de gener. A Eivissa, a Sant Joan de Labritja, per exemple, temperatura per davall de 7 graus, a Sant Joan 6, entorn d'un grau, algunes dècimes, per damunt de mitjana habitual, entorn de 2 graus, en el cas de Menorca, però no són aquestes anomalies tan marcades com en el cas de la Serra d'Alfàbia. Hem de dir que la Serra d'Alfàbia també ahir va marcar una temperatura de 21 graus i 6 dècimes de temperatura màxima. És el rècord en un mes de febrer en dades des de l'any 1972. Mai en un mes de gener, volem dir, havien tingut una temperatura tan elevada. És més, el rècord en tot l'hivern, els mesos de desembre, gener i febrer, que són els considerats d'hivern meteorològic, mai havien tingut una temperatura tan elevada com la màxima que tingueren ahir. I abans d'entrar en matèria, repassarem, com sempre fem, algunes fotografies que m'heu fet arribar en el correu electrònic. La Serra de Tramuntana és una de les poques bandes on s'ha pogut veure el sol i on també el cel ha quedat més o manco net de nígols. I deia més o manco perquè en qualsevol moment també se n'ha formada de boira a punts d'interior, però s'ha esvaït. Imatge de Sant Ferrandell, també. I, en canvi, aquest és el panorama que han pogut veure la majoria de persones que no han pogut pujar a la Serra de Tramuntana. Imatges de cel gris, ambient mig tapat, estones qualque petita clariana, però en general un dia lleig, una vegada més, amb aquesta boira baixa, que no ha arribat a tocar terra com altres bandes, i ha estat tan evident, i ha quedat un estrat entorn dels 200-300 metres d'altura, pot ser una mica més alt, però que ha impedit per complet veure el sol a moltes bandes. Aquí tenim un petit exemple d'una clariana, en aquest cas al Port de Solla, a la vessant nord de la Serra de Tramuntana de Mallorca, també cap en el nord-est s'han vist algunes clarianes, però poca cosa en general. Imatge al Port de Pollença avui de matí, amb aquests rajos de sol que volien travessar una miqueta el nígol d'aquí, no? Per exemple, des de Sant Bauló, a primera hora. Imatge de Daia, Menorca també, el sol intentava lluir, però per veure-lo, avui han hagut d'enfilar-nos una miqueta, per exemple, des d'Esporles o bé, venim d'avió, a qualsevol de les Balears, des del canal de Menorca, aquí poden veure també les pinzellades de Nígols Prims i la boira baix, que deixava imatges tan espectaculars com aquesta en la Serra de Tramuntana retallada per la boira, una part de la Serra de Tramuntana. I una altra de les coses que també ens ha permès veure la boira des de dalt és anar a veure la sortida o la posta de sol des de qualsevol dels cims més elevats de la Tramuntana.
Ara mateix les imatges que ens ofereixen les nostres càmeres en directe també podrien dir que són espectaculars i segurament la darrera ocasió que tenim de veure aquests contrastos que se formen. És la Serra del Fàbia, aquí evidentment els estrats i les boires baixes queden per davall, estem a més de 1.000 metres d'altura, però ara mateix la temperatura aquí dalt és molt suau, tenen 16 graus de temperatura, en contrast amb els 12-13 que hi ha a molt de punts de Menorca on el sol no llueix i l'ambient és fresquet, és una imatge de Cala Torrat. Aquí en la situació marítima molt tranquil·la, aquí també, en el cas d'Eivissa, és el Puig de Satalaia. En la boira que se vol desfer una miqueta, perquè pensant que serà precisament aquí, cap a la situació de les Pitiuses, perquè començarà a fer bastant de vent i serà una de les primeres bandes on la boira digui adeu en el territori. A Mallorca i a Menorca encara aguantarà unes hores més, però també en principi hauria d'acabar aquestes pròximes hores. La situació ve marcada per un canvi de temps. Encara tenim anticicló, robust, contundent, potent, ben assentat cap a la Mediterrània Occidental, però fixeu-vos quina imatge més particular i més curiosa amb aquesta massa de nígols i aquest tall tan net que fa respecte a aquests colors vermellosos que tenim cap al nord del continent europeu. Aquests colors vermellosos indiquen la posició de les masses d'aire fred. En canvi, aquests colors que són més verdosos indiquen la posició de les masses d'aire més càlid, més suaus en aquesta època de l'any. El contrast és molt marcat, es tracta d'una línia de front que separa l'anticicló que hi ha cap aquí de les àrees de baixes pressions que hi ha cap al nord. I aquí, cap a l'Atlàntic, comencen a intuir-se els canvis. Hi ha una llengua d'aire fred que ha progressat molt cap al sud i a poc aquesta llengua d'aire fred entrarà pel nord de la península Ibèrica i arribarà a la Mediterrània entorn de la nit de Reis i el dia de Reis. De moment, en el mapa d'isobares previst per demà i per passat demà, allò que veiem és que l'anticicló comença a bascular un poc i se'n va cap a l'Atlàntic. I això ja és novetat, perquè fins ara estava ben assentat i ben assegut cap aquí, cap a la Mediterrània. Fixeu-vos quin contrast de temperatura. L'isoterma de 0 graus a uns 1.500 metres d'altura ens visitarà a partir de dimecres migdia, començarà a arribar aquí, a la Mediterrània, gràcies a aquesta àrea de baixes pressions que la farà baixar a latitud. Després l'anticicló vol progressar una altra vegada cap a l'interior, però sempre permetent aquest passadís de vent de component nord que mantindrà a ratxa la temperatura en vista dijous, divendres, dissabte i puntura també diumenge. Per tant, aquest període, aquesta baixada de temperatura no serà breu d'un dia o dos dies, sinó sembla que podria tenir un pot de continuïtat. Per tant, poden donar per acabat aquest episodi de boires i de temps estrany per a ser un mes de gener i obrint la porta a un mes de gener amb una cara més d'hivern. De moment, avui cap vespre, d'hivern encara poc. Sol, boires, sol cap en el nord de Mallorca, també alguna clariana cap a les Pitiuses, sobretot cap en el nord d'Eivissa, amb vent de ponent, que se reforçarà a partir ja de darrere hora del cap vespre o entrarà la nit. Així començaria a esvair-se la boira, li costarà més desvair-se a Mallorca i a Menorca. I demà, amb vent del sud-oest, previ a l'arribada d'aquesta línia de front, curiosament, s'esvairà la boira i això farà pujar la temperatura demà amb valors màxims per damunt de 20 graus cap a l'interior de Mallorca, de 17 a 19 en el cas de Menorca i també qualque valor per damunt de 20 en el nord d'Eivissa, amb un dia més assolellat. Tot el que pugi el termòmetre en vista demà ho baixarà dimecres. Atenció, a Eivissa i a Formentera el canvi de temps se notarà en forma de baixada de temperatura, però a Mallorca i a Menorca, a part d'aquesta refrescada que podria ser destacable, també tenint la possibilitat de precipitacions que localment serien moderades, acompanyades de calabruix a Mallorca i a Menorca, i de neu a la Serra de Tramuntana al dematí a una cota relativament alta, 1.200 metres, però baixant de cota entorn dels 900.000 metres a darrera hora. Atenció al vent, perquè també serà bastant destacable, de mestral i de tramuntana. El dia de Reis quedarien restes d'aquests cingols cap a Menorca, però ja sense precipitació o tot estirar qualque brusca, en vista divendres també, però en temperatura sense canvis. Aquest ambient fred que anunciem per la nit de Reis sembla que tindria continuïtat bona part d'aquesta setmana. Dissabte encara en qualque precipitació que podria venir acompanyada de calabruix en el nord de les Balears. En definitiva, canvi de temps a la vista, canvi de temps que s'endurà la boira i que farà baixar la temperatura de manera notable a partir de dimecres migdia. Que vagi bé, aquí ho deixam. Que vau de passar un bon cap vespre.